El Sant Jordi d'aquest any està marcat pel mal temps, la qual cosa ha fet que s'hagi alentit l'habitual passeig pel carrer dels ciutadans i, en conseqüència, també les vendes de roses. Per la seva banda, els llibreters són optimistes i esperen una bona jornada. Un cop més, el Reial Club Polo s'ha creuat en el camí del Club Egara, aquesta vegada a Europa. Els barcelonins han barrat el pas dels ratllats a la Final Four de l'Eurohockey League, que finalitzava aquest dilluns a Eindhoven, a Holanda. El conjunt agrenc debutava dijous al KO 16, derrotant el Sant Germain francès als shootouts, però en l'eliminatòria de quarts de dissabte, els del Pla del Bonaire es van trobar amb un Polo que va tornar a treure l'ofici en aquest tipus de partit. El Via Crucis pel centre de Terrassa va plegar divendres sant mig miler de devots en un dels moments més representatius de la Setmana Santa. Amb sortida de la catedral, el Via Crucis és una litúrgia cristiana que serveix per rememorar el camí de Jesús fins a la creu. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Encara que avui no és festiu, la Diada de Sant Jordi és sinònim de festa. Festa de la literatura i festa de la rosa. Terrassa torna a celebrar aquest 23 d'abril al carrer, però el temps no acaba d'acompanyar. Coneguem, però, l'ambient d'ara i del que s'ha viscut aquest matí des d'un punt cèntric de la ciutat, com és el Raval de Montserrat. Allí tenim la Mariona Tomàs. Bona tarda, Mariona. Molt bona tarda, Francesc. Doncs el dia de Sant Jordi ha començat amb la mirada posada al cel i algun paraigua obert. De fet, normalment, quan la climatologia acompanya, a les 8:15 ja hi ha moviment i ja les parades comencen a omplir les seves taules de llibres i roses. Avui s'ha fet esperar, no ha estat fins a 9:15 ben bé que la climatologia ho ha permès, que el cel ha parat de ploure, aquell xirimiri, i que, per tant, han pogut començar el dia amb normalitat. És cert que en algun moment hem patit, però, en principi, bon ambient, molta gent, sobretot escoles, adolescents, joves, nens de primària, de secundària, que venien a passar el matí recorrent, sobretot, aquesta plaça, el Raval de Montserrat, però també als altres indrets on hi ha parades. Pensem que avui és un dia en què ja sigui la carretera de Castellà, la Rambla Francesc Macià o el passeig 22 de juliol s'omplen, com dèiem, de parades. Més de 300 enguany, una mica més que l'any passat. En qualsevol cas, ara el dia sembla ser que acompanya, ja hi ha algunes puntes de sol, fins i tot, que s'agraeix per, com dèiem, passejar, triar els llibres i comprar les roses. Al llarg del matí i també aquesta tarda, aquesta casa, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, ofereix tota una programació especial. Hem començat ben d'hora, a les 11 del matí, celebrant els 10 anys del submarí amb aquest dia, amb aquesta jornada de Sant Jordi. I ens agafarà el relleu a les 5 de la tarda el nostre company Oriol Carreras i també els nostres companys d'esports amb l'àrea de joc. Per tant, jornada en directe que podeu seguir a través de la Ràdio Municipal o de Canal Terrassa i també de les xarxes socials des de les 5 de la tarda i fins a les 8 del vespre. Nosaltres, com dèiem, hem vist moviment, hem vist molt ambient, molta gent passejant ja amb les roses, no sabem si per regalar o ja els hi havien regalat, i els llibres, doncs, sembla ser que aquesta tarda serà el moment, repetim, el sol ja ha fet acte de presència, en què es vendran més llibres. I acabem justament amb una de les novetats, gaudiu de tota la programació també de les biblioteques, que fan moltes activitats, però justament amb qui ens acompanya, amb el Drac Petit, que avui, com a novetat, sortirà a les 6 en Cercavila fins a la BCT, la Biblioteca Central, per fer la lectura de la llegenda de Sant Jordi. Així que ben acompanyats del Drac Petit, acomiadem aquesta crònica des del Raval. Bona diada de Sant Jordi a tots. Gràcies, Mariona. Com hem apuntat, aquest 23 d'abril, Diada de Sant Jordi, està marcat de moment pel temps que no acaba d'acompanyar. Tot just comença a sortir el sol. Amb pluja de bon matí ha fet minvar i molt l'afluència de gent al carrer. Tot i així, els llibreters són optimistes i esperen una bona jornada de vendes. Tant o més important que els llibres són els tendals i els plàstics per protegir les parades de la pluja, perquè aquest Sant Jordi està sent una diada passada per aigua, almenys durant el matí. Les previsions diuen que a la tarda arriba la treva. Malgrat el mal temps, els llibreters són optimistes i esperen una bona jornada. És un Sant Jordi una mica passat per aigua, però tot i així estem amb moltes ganes i molta il·lusió que els terrassencs puguem gaudir d'un bon dia de Sant Jordi. És una diada que a tothom li agrada molt, nosaltres també,
i que pensem que hi ha hagut la petita plujeta del començament, però que ara ja la gent s'anima i surt. Així que molt bones previsions. Tot i que el Sant Jordi 2019 acaba de començar, els llibres del procés i els escrits pels presos són els que s'espera que es venguin més en l'apartat de no ficció. Entre les novel·les i la literatura infantil ja despunten alguns títols. Tot el tema polític, la veritat, hi ha uns quants títols com el del Junqueras, Raül Romeva, que són els que creiem que apostaran fort el dia de Sant Jordi. I del que és de novel·la, doncs, tenim, per exemple, el de la Sílvia Soler i el Rafael Nadal, que són els dos títols que més ens estan demanant. I després, doncs, bueno, temàtiques molt diverses, novel·la històrica, novel·la de ciència-ficció, fantasia, hi ha títols molt, molt demandats. I també el del Santi Baró, que és autor local de Terrassa, i és un títol que també estem venent molt bé. Doncs el Fibló, de Sílvia Soler, pensem que serà un d'aquests. A 6 nits d'agost, que és del Jordi Lara, que és el que explica el procés de quan els xirinacs van a la muntanya a morir. Aquest, digues, un desig del Jordi Cabré, i pensem també, apostem per Un apartamento en Urano, de Pol Preciado, que no sabem si es vendrà molt, però s'hauria de vendre perquè és molt bon llibre. Els terrassencs i les terrassenques han aprofitat les primeres hores del matí, les estones que el temps ho permetia, per començar a mirar parades. La decisió, però, encara no la tenien molt clara. Per fer una mica de diada s'ha d'aprofitar que el temps ens ha donat una mica de treva i a sortir a veure si les novetats i a veure què comprem. M'agrada molt llegir, he estat mirant, a veure les novetats que sortien, però encara no tinc clar. Vinc a mirar, com que tinc temps, vinc a mirar a veure què compro. Dels 304 punts de venda, 17 més que l'any passat, 37 són de llibres i 95 mistes de roses i literatura. Per Sant Jordi també és tradició la programació especial de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, que es fa en directe i des del Raval de Montserrat. A partir de les 11 i fins a la 1, Mariona Tomàs condueix una edició especial del Submarí per celebrar els 10 anys en antena. A la tarda agafa el relleu Oriol Carreras i el programa d'esports Àrea de Joc, que aquest any també se suma a la festa. Com ja hem escoltat, més de 300 parades omplen Terrassa per aquesta diada de Sant Jordi. També l'Ajuntament ha organitzat un ampli programa d'activitats per celebrar a la ciutat la diada, i en la vigília d'aquesta jornada, per dilluns de Pasqua, ahir, algunes llibreries de la ciutat s'avançaven obrint les seves portes. Aquest any la diada de Sant Jordi arriba just l'endemà de dilluns de Pasqua. Excepcionalment, el dia on els padrins regalen la mona als seus fillols ha estat també un dia d'obertura per les llibreries terrassenques. Les vacances de Setmana Santa i la festivitat de Divendres Sant han fet baixar les vendes dels dies immediatament anteriors a Sant Jordi, i els llibreters han optat per obrir en la vigília de la diada per tal de compensar-ho. Un caprici del calendari ben poc freqüent que suposa molts dubtes respecte a com afectarà les vendes d'aquest Sant Jordi. He tingut molts dies de tancament. Això ha ocasionat que de moment sigui una campanya molt més fluixa que altres anys, i no sabem, la incògnita és que el dia 23 podem assumir allò que tenim capacitat cada llibreria per realment assumir. I aleshores això de menys que s'ha fet, calculem que quedarà arrossegat a la setmana posterior a Sant Jordi. Obrir un dilluns de Pasqua, un Sant Jordi, és complicat. Sí que fa un parell d'anys vam obrir dissabte i diumenge. Sant Jordi va durar dos dies, però perquè va caure en diumenge. Però clar, ara el caure en dimarts, després de Setmana Santa, és com algo nou, no? És com si estiguéssim provant coses. Llavors, de moment va bé. Els més previsors han aprofitat aquest dilluns de Pasqua per fer les seves compres amb més tranquil·litat, aprofitant el dia festiu i un ambient més tranquil que el del mateix dia de Sant Jordi. L'altre gran protagonista del dia és la rosa, que envaeix a tots els racons de la ciutat. Hi ha de tots colors. La vermella i la groga són les més demandades pels compradors. El Sant Jordi d'aquest any s'ha llevat passat per aigua. Aquest dia rúfol i plujós ha fet que ralentís l'habitual passeig pel carrer dels ciutadans i, en conseqüència, també les vendes de roses.
Aquest any, 267 punts de venda de roses, 95 dels quals també compartits amb els llibres. Com és habitual, les parades de floristeries, entitats, agrupacions o partits polítics s'han estès per l'eix del passeig Fontvella, carrer Major, Portal de Sant Roc i plaça del Progrés. I també s'han instal·lat pels tradicionals espais del centre, com la plaça Vella, el Raval i la Rambla. Els terrassencs han pogut escollir entre un ampli assortit de roses de tota la tipologia i color i també amb els materials i formats més originals. Siguen comprando, poquita menos gente, pero bueno, a ver si se anima un poco más el día y sale más la venta. Tengo la amarilla, tengo la azul y la de tricolor que ha entrado nueva ahora. Nosaltres venem les roses de grogues i vermelles, sempre ho fem així, ens agrada aquest color, i a més les roses blaves són més petites, llavors es venen menys. I el preu que li posem és de 3 euros la rosa, tant si són les grogues com les vermelles. Tot i així, Anna comença per una altra vegada i potser la gent s'espanta una mica. Esperem que no, perquè és un dia molt maco i encara que la pluja vagi així caient, segur que ens deixarà gaudir del dia de Sant Jordi. El temps ha fet que la gent s'organitzés les sortides de la feina o de casa en funció de la pluja, tot per finalment complir amb una de les tradicions més arrelades. Per l'estant, no?, que tenia molta varietat, no?, també m'ha creat molt l'atenció aquests ossets i bueno, la varietat de les roses també, que no són totes vermelles, hi ha grogues, blaves, també aquestes tricolors, bàsicament una mica per això. Sí. A mi el groc sempre m'ha agradat. Me l'he quedat tots els anys, me l'he regalat la groga. Tots, tots, tots. Tancar que plogués hauria sortit igual. Sí, és un dia molt maco, que passa que, esclar, no està lluït, però sí, tenia previst sortir igualment, sí, sí. Sempre intento buscar una mica l'originalitat, no la típica rosa amb el paper, sinó alguna original. He vist aquest que m'ha agradat molt el tronc i només veure-la m'he decidit per ella, que no, mai l'havia comprat un tipus així. Tot i la lentitud en les vendes d'aquestes primeres hores d'aquest Sant Jordi, els paradistes confien en que la demanda remunti al llarg de tot el dia. A banda del llibre i la rosa, una altra de les tradicions de la jornada, tot i que més contemporània, és el pa de Sant Jordi. La idea la va tenir un forner de Barcelona a la dècada dels 80 i des d'aleshores el costum s'ha anat estenent arreu de Catalunya. És un pa de pagès amb nous i ensucrat a l'exterior que conté la senyera a partir de dos ingredients, sobrassada pel color vermell i formatge artesà pel groc. La majoria d'obradors elaboren el pa de Sant Jordi amb la senyera ja visible des de fora. En canvi, en d'altres, com aquest, els colors de la bandera catalana no es veuen fins que no es talla el pa. L'Ajuntament de Terrassa vol incrementar les mesures de seguretat que hi ha a la ciutat. Per aquest motiu s'han canviat les barreres de formigó que hi havia col·locades a la Rambla d'Ègara per bancs de pedra. L'objectiu és protegir una de les zones més concorregudes de Terrassa davant de qualsevol atemptat terrorista, impedint la circulació de vehicles per la vorera, mentre que es conserva l'estètica urbana. Els bancs es troben en diferents punts de la Rambla d'Ègara i al carrer de Sant Pere. En altres ocasions, els agents de policia eren els qui s'encarregaven de vigilar aquestes zones. L'àrea de gestió de la via pública de l'Ajuntament de Terrassa s'encarregarà de netejar les pintades que en la darrera setmana han aparegut en la popular màquina de tren de la Rambla d'Ègara, Cruïlla, amb el carrer Galileu. L'acte vandàlic es produeix dos mesos després de la seva restauració en una operació força espectacular en la que una grua va haver de moure les 7 tones que pesa la locomotora i deixar-la sobre el petit tram de vies en el que descansa. La màquina de tren de la Rambla és un homenatge al centenari de l'arribada del ferrocarril a Terrassa el 1956. No va ser fins uns anys després que es va proposar la creació d'un monument a aquesta efemèride. D'aquesta manera, l'Ajuntament va comprar una locomotora antiga del segle XIX i la va col·locar en aquest punt cèntric el 22 de juny de 1968. Des de llavors s'ha convertit en un element urbanístic de referència per a tots els terrassencs. El geògraf, investigador, bibliògraf i expert en patrimoni cultural local, Josep Maria Domènech, ha mort a l'edat dels 94 anys.
Aquest passat dissabte era enterrat en una cerimònia que es feia a la catedral de Terrassa. Josep Maria Domènech i Fargas va rebre la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa el 12 de juny del 2012. La ciutat li va reconèixer la trajectòria cultural i el compromís amb la història i el patrimoni local. Una de les seves aportacions és el Diccionari Terrassenc, un document que es va desenvolupar durant més de 40 anys i que recull noms de persones, llocs i institucions amb més de 180.000 fitxes. Josep Maria Domènech havia treballat en diverses institucions del món de la cultura, especialment en la preservació i difusió del patrimoni històric en el qual havia contribuït amb donacions d'obres d'art i documents. Domènech, que va ser terrassenc de l'any 1986, va formar part de la Junta de Museus i va col·laborar en la recuperació del Castell Cartoixa i la Casa Alegre de Sagrera. Com a més, va recollir els noms propis de persones, llocs i... Obrim els esports parlant d'hoquei sobre herba. Una vegada més, el Club Egara ha ensopegat amb el Reial Club Polo als quarts de final de l'Eurohockey League. L'equip terrassenc va superar la ronda de vuitens de final, però als quarts es va topar amb el conjunt barceloní. Un cop més, el Polo s'ha creuat en el camí del Club Egara, aquesta vegada a Europa. Els barcelonins han barrat el pas dels ratllats a la Final Four de l'Eurohockey League, que ha finalitzat aquest dilluns a Eindhoven. El conjunt de Patricio Kinnan debutava dijous al KO 16, derrotant el Saint Germain francès als shootouts. Però en l'eliminatòria de quarts de dissabte, els del Pla del Bonaire es van trobar amb un Polo que va tornar a treure l'ofici en aquest tipus de partit. L'Egara anava guanyant còmodament. Josep Romeu, de penal córner, i Lluís Mercader situaven el 2-0. Tot i que l'egarenc David Alegre retallava distàncies pels de la diagonal, de nou Mercader superava Mario Garín per situar el 3-1. Semblava que la distància en el marcador seria definitiva, però els terrassencs Roc Oliva, de penal, i una nova genialitat d'Alegre forçaven l'empat a 3 enviant el partit als shootouts. En aquests darrers llançaments es va imposar la veterania del Polo per derrotar l'Egara per 0-3. El conjunt de Carlos García Cuenca, però, es va haver de conformar amb la quarta plaça en una dotzena edició de l'EA Kela, que es va emportar al Waterloo Dax belga, trencant així l'hegemonia holandesa i alemanya dels últims anys. En waterpolo, la garenca Paula Leitón ja té un títol més al seu palmarès, el de campiona d'Europa, després d'alçar l'Eurolliga amb el Club Natació Sabadell. Les vallesanes van derrotar dissabte l'Olympiacos grec per 13-11 en la final disputada a Canllong. El triomf va arribar amb remuntada inclosa, ja que el conjunt de David Palma perdia per 3 gols, 8-11, a poc més de 5 minuts per al final. Amb un públic entregat, el Club Natació Sabadell va atreure forces d'on no hi havia. Dos gols de Judit Forca i Martí Ortiz van retallar distàncies, però la clau de la final va arribar en el penal que va aturar la internacional Laura Ester. Un parcial de 3-0 va acabar culminant la remuntada i donant la cinquena Copa d'Europa al Club Natació Sabadell. Tal com mana la tradició, la Setmana Santa a Terrassa ha estat marcada per alguns actes litúrgics i processons. Així, dijous sant, la protagonista va ser la processó de l'Encuentro, la qual va retre homenatge a l'Associació de Veïns de Les Arenes. L'activitat, però, no va tenir l'afluència de públic d'anteriors ocasions. El barri de Les Arenes va acollir dijous sant la processó de l'Encuentro, una tradició recent que és a punt de complir 10 anys. Amb l'objectiu de reconèixer els esforços de l'Associació de Veïns per fer possible la processó, aquest any el punt àlgid va tenir lloc just davant de la seu de l'entitat, quan davant l'atenta mirada del bisbe s'alcen els tres passos participants, el de Nuestro Señor el Cautivo, el de Nuestro Señor el Nazareno i el de Nuestra Señora de las Angustias. L'Encuentro de Terrassa simbolitza l'últim moment compartit entre la Verge Maria i Jesús abans de la creu. La processó va arrencar minuts després de les 8 del vespre per fer un recorregut de 2 hores i mitja amb les ja tradicionals aturades en 3 punts de l'itinerari on els cantaires de saetes dediquen càntics a cadascun dels passos. Tot plegat, seguit amb atenció pels veïns del barri, tot i que en aquesta ocasió han sortit al carrer en menor mesura que en edicions anteriors. No nos ha acompañado mucho el tiempo, mayormente por el aire. Preferimos aire antes que lluvia, porque la lluvia nos hubiera evitado poder sacar los pasos a la calle, pero bueno, hay poquita gente, no,
No hemos llegado, supongo, que al cupo de otros años, ¿no? Pero supongo que ha influido mucho el que la Semana Santa haya caído en los días que ha caído, más avanzado del mes de abril. La gente está deseando salir y supongo que el frío también, el aire, nos ha retirado a mucha gente. A banda de les germandats locals, la processó també ha comptat amb la participació de la banda de música del Vendrell. L'organització estudiarà si l'any vinent repeteix la nova ubicació de l'Encuentro o afegeix nous canvis al recorregut. Això era Dijous Sant i el dia després, Divendres Sant, aplegava mig miler de terrassencs que van demostrar la seva fe al Via Crucis, amb la presència del bisbe de Terrassa al capdavant. El Via Crucis pel centre de Terrassa va plegar Divendres Sant mig miler de devots en un dels moments més representatius de la Setmana Santa. Amb sortida a les 8 del vespre de la catedral, el Via Crucis és una litúrgia cristiana que serveix per rememorar el camí de Jesús fins a la creu. Al llarg del recorregut, 14 parades anomenades estacions representen cadascun dels moments que, segons la Bíblia, van portar el fill de Déu fins a la mort. Els feligresos terrassencs van enfilar el carrer de la Font Vella des de la plaça Vella per anar fins al carrer del Cardaire, girar pel carrer de Sant Pere i continuar en solemne processó fins a la plaça de l'Ajuntament per tornar de nou a la plaça Vella i la catedral. Tot plegat, un itinerari d'una hora i quart de durada, passejant pels carrers del centre, els ciris, la figura del Crist a la creu i la de la Verge Maria amb el cos del seu fill en braços. Els que seguien la comitiva asseguraven que és un ritual que els aporta pau i serenitat. Me da mucha paz, me da, no sabría expresarlo así, pero me da mucha paz, me da mucho amor. Porta una serenitat a les festes de la Setmana Santa per celebrar, ja que no anem al lloc, doncs mira, vas a la missa i llavors al Via Crucis. Tothom parlem o pensem en el material, però no pensem en nosaltres mateixos. I són valors que no s'han de perdre, són valors del nostre costum i de les nostres raels. Amb el bisbe de Terrassa al capdavant, el Via Crucis ha estat un any més un dels principals actes de celebració de la Setmana Santa a la nostra ciutat. La Setmana Santa també ens ha portat una tradició musical, la de les caramelles. Aquestes han ressonat a Sant Cugat el diumenge i dilluns de la mà de les societats corals La Lira i la Unió Sant Cugatenca. Un any més, les caramelles han arribat per Setmana Santa al centre de la ciutat. Cançons típiques catalanes en forma de sardana, vals o habanera han sonat per celebrar la Pasqua i la primavera amb un públic que ha acompanyat les societats corals La Lira i la Unió Sant Cugatenca en el seu recorregut. Celebrar les caramelles també és una gran tradició, molt nostra, molt catalana, sobretot, que des de fa molt de temps intentem que cada vegada més gent sigui conscient d'aquesta tradició, perquè sí que és veritat que veuen les corals cantar pel carrer, però no sabem per què és. Són les caramelles de Sant Cugat, són una sèrie de trobades corals que fem, que justament fem això, anem cantant i anem exposant una mica una mostra del que anem cantant als nostres assajos, als nostres concerts. Malgrat el teu dolor, aquesta tradició ja fa molts anys, cents d'anys. Va començar primer amb caramelles de la Mare de Déu fa 400 anys i ara des de fa 200 ja es fan caramelles més de cara a la primavera, a les noies, a la Pasqua, a Jesús ressuscitat. I diguéssim, la Coral de la Lira, com és natural, doncs durant tot l'any, dilluns i dijous, anem assajant i anem preparant el repertori per tenir aquest ampli repertori que nosaltres fem per Setmana Santa. Un recorregut on durant diumenge i també dilluns les corals han actuat davant la Casa de Cultura, la residència Sant Cugat, del carrer Santa Rosa, la plaça d'Octavià, la plaça dels Quatre Cantons, la plaça Barcelona o Cugat.cat, entre d'altres. Oh,
Harry Potter, els personatges de Disney i els jugadors del Barça han estat les mones més venudes a Sant Cugat. Les sèries televisives, La Casa de Papel i Joc de Trons, es fan un lloc entre els clàssics. Els personatges de les sèries televisives i de les pel·lícules són, com cada any, els protagonistes de les mones de Pasqua. Els personatges de la factoria Disney es combinen amb altres herois de la petita pantalla, així com els jugadors del Barça. Els aparadors de les pastisseries de Sant Cugat s'hi poden veure tot tipus de construccions de xocolata acompanyades dels ornaments més tradicionals, com els ous, els pollets i les plomes. Una bona mona de Pasqua ha d'anar acompanyada d'un bon pastís, i aquí les opcions són ben variades, de xocolata amb fruites o l'original amb massa de coca i ous durs. Sobre la base, els padrins fan realitat els desitjos dels seus fillols. Doncs aquest any, de mones així de xocolata, hem fet el Harry Potter. Hem fet molt... Bueno, el que als nens els agrada més és Harry Potter, el Juego de Tronos, el Fortnite... I després, bueno, els clàssics de sempre, sempre el Mickey, la Minnie, la Disney, sempre surten. Lo que más he venido es monas con los personajes de Disney. Fútbol también, preguntan mucho por el fútbol pequeño, mediano y prácticamente todo. Al rànquing de les mones més demanades s'hi ha colat novetats televisives com les sèries La Casa de Papel i Joc de Trons. La mona de Pasqua es pot menjar tant diumenge com dilluns i simbolitza el final de la Quaresma. I acabem de la mateixa manera que hem començat amb Sant Jordi, amb aquesta diada, amb aquest 23 d'abril. Us deixem amb imatges de com s'ha desenvolupat aquesta jornada en aquestes primeres hores, les del matí i migdia, a la ciutat de Terrassa. Que vagi bé, tornem demà. Bona tarda. Treasure all the stories that you told.